Què deu haver passat? Això vol dir que ja ens podem donar per morts? No diguis aquestes coses, que ens portaràs mala sort! Ei, nois, vaig a veure què ha passat. Qui ets? Miyaka! Carai! M'ha anat de ben poc. Aquest llamp... Vols dir que tu... Em dic Soi, sacerdotessa de Suzaku. No permetré que vagis a l'imperi de Hokan. Ostres, o sigui que tu ets Soi i ets una dona. Exacte, i ara posaré fi a la vida de tots els guardians de Suzaku d'un sol cop. Miyaka, surt d'aquí al mig! No em puc moure! Jo tampoc! I ara, guardians de les 7 constel·lacions de Suzaku, veureu la vostra estimada sacerdotessa convertida en cendra! Canó de llamp que trenca el cel! Maleïcia no para de moure's! Què puc fer si continuo així? A més, en Tamahome i els altres també estan en perill. Esclar, l'espasa que em va deixar en Hotohori. Mira'm bé, et demostraré que puc lluitar tota sola. Miyaka, què fas? No ho facis, això! Canó de llamp que trenca el cel! Convertiràs en el blanc dels llamps. Miyaka! Però com? Miyaka! Mira que ets impertinent! Com et pots aguantar dreta després del meu atac? L'espasa d'en Hotohori. Miyaka, per favor, torna sana i estàlvia, sisplau. Sacerdotessa de Suzaku, ets una insolent! Això et pararà els peus! No em deixaré guanyar de